Entre aquesta imatge de començaments del segle passat i aquesta altra han passat 90 anys. Moltes coses han canviat a la Rambla i el bar-restaurant Núria n'ha estat testimoni, ja que es va instal·lar al passeig el 6 de febrer de 1926. En els anys 20 era, tot anava molt bé, la gent molt elegant, hi havia un tipus de menjar específic, molt més sibarita. Després va començar també amb el tema del turisme, el menjar era més ràpid, la gent sempre tenia pressa i ara hem volgut recuperar una miqueta, captar una altra vegada el client de Barcelona, que estiguin ben còmodes, que no tinguin tanta pressa. L'establiment, que va ser el primer de la ciutat en disposar de tirador de cervesa, s'ha hagut d'adaptar a canvis d'hàbits i de clientela i també ha sobreviscut a moments en què la Rambla no era gaire popular. L'han millorat amb seguretat, s'ha millorat amb neteja, s'ha millorat amb molts aspectes que potser també ha sigut molt marmar durant molt de temps i que nosaltres hi passegem, anem al Gòtic, anem per la Rambla, qualsevol dels llocs que es pot estar perfectament. El bar-restaurant Núria festejarà durant 3 dies els seus 90 anys de vida amb diferents activitats organitzades al local, com ara una festa de la cervesa, actuacions teatrals i musicals.